Qué bien. Jo és sa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. ¡Pero qué lindos sois! ¡Yo soy fuerte como un orangután! Yo sé lo que queréis. Vosotros queréis ir a Río Safari Elche. Descubre de cerca los animales de Río Safari Elche y disfruta en el nuevo Splash Park. Diversión acuática asegurada. Con piscina, toboganes, juegos de agua, zona de relax y servicio de restauración. Este verano, Río Safari Elche. Consigue tu descuento en nuestra web riosafari.com. Picó y Poveda Dentistas, ortodoncia, estética dental, odontopediatría, odontología general, implantes, cirugía. Picó y Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 Bajo, en Ibi, Alicante. Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes una setmaneta més al Mosaic de les Comarques. Nosaltres ja comencem aquesta última setmana de Mosaic de les Comarques amb moltes ganes de contar-los un munt de cosetes i recordem que tornarem amb més Mosaic de les Comarques al setembre, a la setmana del 19-20 de setembre. Ahí estarem amb més cosetes i, per suposar, totes les seccions de sempre que estaran al nostre programa. Avui comencem parlant de l'actualitat dels videojocs amb Alberto Calatayud. Què tal? Final de temporada. Final de temporada, un poc trist. Todo lo bonito se acaba. Bueno, però, ai, que triste, madre mía. No passa res perquè esperem contar amb tu en la següent temporada més cosetes, més també il·lustració sobre els videojocs, no? Ahí estarà, o no? Ahí estarà. Ahí estarà? Estàs un poquito así con interrogantes. Ja se verà. Alberto Calatagamer, que una setmaneta més ve a parlar-nos del món del videojoc. N'hi ha moltes estrenes esta setmana i parlarem de Castlevania, que ho vas dir la setmana passada. Sí, correcte. Parlarem de Castlevania, després parlem d'això. I efectivament, a veure, estrenes. La veritat és que agost és un mes prou pausat. Bueno, però totes les setmanes endús un parell de cosetes que estan per ahí. Però agost és un mes que, sobretot, llançaments indies. De fet, un dels que té d'avui, que és Trine, Trine, que no sabem com es pronuncia, no sabem si és Train, Trine o... Que de fet és la... Juego de Trines. Juego de Trines. I la setmana final d'agost, però jo te l'he dut ara, perquè vale. Clar, si tornem a la secció, tornem a final de setembre, doncs pues jo te l'he dut, no? Estar rebuscant ahí, dic, a veure què és el que podem... Però es comencem amb Disney Illusion Island. Disney Illusion Island. Sí, que és un joc de Mickey Mouse,
que retorna als videojocs després de prou de temps. Ai, que mono! Mira que no vull veure res perquè dic que este va agradar-me i vull deixar-me sorprendre. És un plataformes dos dimensions amb tocs de Metroidvania i l'estil artístic... Què vol dir amb tocs de Metroidvania? Perquè la gent també ho sàpiga des de casa. Bueno, parlarem després de lo que és un Metroidvania amb Castlevania, no? Però bàsicament és un... són nivells en els que tindrem que tornar enrere per buscar nous elements i desbloquejar noves zones dins del joc. Ah, sí? Bueno, interessant. L'estil artístic agafa el de l'última sèrie d'animació en dues dimensions de Mickey Mouse, que duen emissió en Disney Channel des de 2013 i que va finalitzar l'any passat. Així crec que encara no s'ha vist el final, però sé que ja ha acabat la producció d'aquesta sèrie. No? Pensava que el referies als últims curts que han tret. Són curts de Mickey Mouse, que és una sèrie que ha estat en emissió en Disney Channel l'última dècada, sí, que té un estil artístic meravellós. No? És superbàpet, sí. És com els clàssics, però adaptat al nou públic. És un estil que a mi m'equidra i que aquest joc... És un poquet Nickelodeon, un poquet respira eixe estil, no? Sense abandonar... i ser traçat de Disney, però està molt guai. Que aquest joc agafi aquest estil artístic, la veritat és que a mi m'encanta, la veritat. Que xulo, sí. En fi, és un joc on també anirem desbloquejant noves habilitats per als nostres personatges conforme anem progressant al joc. Pues saltar més alt o poder ascendir per corrents d'aire, no? Aquest tipus de coses, sí, aniran desbloquejant-se a poc a poc. Eixe factor Metroidvania, com comentava, i també amb una particularitat, i és que no podrem matar enemics. Això és molt Disney, que és molt... I és que naïf. Aquest joc sí que està categoritzat com més per a xiquets, i és que la seva dificultat és prou baixa... I, o sigui, sí, que jo podria jugar a este. Vale, gràcies. És prou baixa la dificultat, i a sí, més, si sumem el factor cooperatiu, que es pot jugar fins a 4 persones juntes, ah, que bé, tenim mecàniques com una abraçada que fa recuperar cors a un dels companys amb el que estigues jugant, amb el qual, pues sí, és un joc prou facilet i, bueno, està fet per a xiquets, per a tots els públics. Jo crec que és un joc que podem disfrutar qualsevol en família, persona. No? Qualsevol persona pot disfrutar d'aquest joc perquè és un joc que al final el teletransporta a la teva infància més volguda, no? Anava a preguntar-te perquè, clar, per exemple, jo he vist que anaves a parlar-me d'aquest videojoc del món Disney i jo dic que guai, no? Però, clar, veient-lo també el veia un poc complicat i dic, no sé realment per quin públic està enfocat. Està fet per a xiquets, perquè Mickey Mouse, al final, el target que busquen les sèries de la tele són els xiquets, però sí que és cert que un jugador tradicional podria disfrutar-lo també per aquest factor també col·lectatón de trobar tots els col·leccionables, que n'hi ha un fum dins del joc, així que és disfrutable per a tots, encara que estigui enfocat per a xiquets. Llegíem el tràiler Derrota a los ladrones, no? Un poquet de què va aquesta història? Pues mira, els nostres herois, Mickey, Minnie, Donald i Goofy, m'encanta, són mira, teletransportats a l'illa de Monos, on han sigut furtats. Els tres llibres que protegien la illa han desaparegut i els nostres herois tindran que trobar-los i ajudar als habitants d'aquesta illa a recuperar-los i a, pues bueno, que tot vagi bé en aquesta illa. És una història un poc xorra, per així dir-ho, és a dir... Senzilla. És el ganxo de, pues sí, mira, algo n'hi ha per a tal. L'important, sí, jo pense que és la jugabilitat en aquest joc. Que ja serà dic, divertida, no? Agafa sí, molta inspiració també de plataformes 2D actuals com Rayman Legends, i ja dic, i també eixos clàssics Disney en dues dimensions de la Sega Mega Drive, per exemple, Mickey's Castle of Illusion, també veu molt d'aquesta essència, per això vull dir que així el que destaquem al final és la jugabilitat més que la història, que al final no té massa rellevància. Podrem jugar amb 4 personatges, has dit, no? Sí, estos que... A la vegada. Sí, Mickey, Minnie, Donald i Goofy són els 4 personatges que podrem trobar el joc i cadascú, pues, ja dic, té unes habilitats i
Està interessant. Està interessant. Tu te'l compraràs? Segurament. Sí? Bueno, segurament. Bueno, és dels poquets que m'has dit que sí, ajo, que me gasto los cuartos. Segurament. Quan ix i per a quina plataforma? Pues esta setmana i per a totes. Per a totes? Per a totes. Tu te la compraràs per a...? Per a Nintendo Switch, segurament. Ah, vale, jo dic, crec que l'ordinador se'l deixarem de costat, no?, en aquesta ocasió. Bé, doncs així tenim el primer i després ja se n'anem a Trine 5. Trine 5, Trine... Trine 5, The Artifacts of Power. És un joc interessant. Va, dis-ho tu, digues tu. The Artifacts of Power. Ah, muy bien, muy bien. És un joc interessant i és que la saga Trine sempre s'ha categoritzat per ser una jugabilitat de plataformes mesclada amb acció i trencaclosques, vale? Vale, què vol dir tot això, a veure? Claro, és que tu parles molt tècnic i després em diuen, és que a voltes no entenc les coses. Plataformes, és a dir, saltar i avançar en un nivell, acció, matar enemics i trencaclosques, pues, resoldre puzzles dins del joc per a continuar avançant. Muy bien, pues fantástico, Alberto, ara ja sí que l'entendem. És en dues dimensions, és a dir, pantalla de que abans acabaven progressivament i no és un món obert, és en dues dimensions. I bé, tres personatges jugables que són els que controlem des del primer joc, que són Amadeus, un fetiller amb diferents capacitats de generar objectes com caixes i tal, Zoya, que és un lladre que ens permet realitzar tirs a marc, i Pontius, que és un cavaller amb escut, que podrem fer servir aquest escut de formes prou creatives per a resoldre els puzzles, ja dic. És este el tràiler del videojoc? De no me l'imaginava així, me mola. Aquest videojoc, aquesta saga, ja dic, va intentar entrar a les tres dimensions amb la tercera entrega, no va eixir massa bé i amb la quarta van tornar al 2D, eixe 2,5D, no? Sí. I la veritat és que és el que volen els fans. Com comentava, aquesta entrega l'amenaça ve en forma de dos dolents, on el seu exèrcit de criatures mecàniques que volen aconseguir el regne també tractaran d'arruïnar la reputació dels nostres herois i hauran de lluitar per la pau del món. No és l'argument més profund del món, però bueno, és... També història bàsica, senzilla, no?, per a un videojoc, tampoc. De nou, és un joc que destaca per la seva jugabilitat, no?, del fet de tindre que canviar entre els tres personatges, a veure de quina forma resolem aquest puzzle o aquest altre. És un joc que, com posa ahir, This Summer, i ja a finals d'agost, no tenim massa informació tampoc, més enllà del que he comentat de la història i de que el gameplay continua la base dels clàssics que t'han agradat al públic després d'eixe intento, no?, intento de salto. Del 3D que no va anar massa bé. I ara ens presenten que, a més, podrem resoldre de moltes maneres els puzzles, no? Un poquet eixa premissa que també veiem a molts videojocs, no? Per exemple, l'últim Zelda, no? Eixe resol este puzzle o de la forma que vulguis. Pues també s'introdueix en aquest Trine. I la veritat que és un videojoc que... Jo he jugat el primer només. Anava a preguntar-te, tu ja has tingut un poc de contacte amb Trine? He jugat el primer i puc dir que són videojocs menors, ¿vale? Són pràcticament indies, encara que la distribuïdora siga THQ Nordic, són pràcticament, pues això, són jocs més xicotets. Són de durada curteta i també tenen un preu reduït per això, i la veritat és que estan prou divertits. Jo he jugat el primer i ja dic que em va sorprendre, no?, el tema de, pues, com vas canviant de personatge i com de vegades per a resoldre un puzzle has de combinar, pues, com amb aquest personatge tires amb l'arc i l'altre generes una caixa per poder pujar i mentrestant has de canviar a l'altre que amb l'escut ha de fer una altra cosa amb un enemic. És una premissa... Un poc complicada, no? No, també. No, és una premissa més senzilla del que pareix que... No és realment complicat, vull dir, me l'he passat jo. I està molt divertit, està molt divertit, la veritat. És de les grans estrenes que ens arriben aquest estiu, el que ens queda, no? Este agost, sobretot, és un mes on destaquen els jocs indies, no hi ha massa grans llançaments, i volia destacar este Trine, que ja dic, he jugat la primera entrega, i la veritat és que és un joc que m'interessa. Ens has parlat d'això, ja vam parlar també de jocs indies la passada setmana. A què es deu que agost
aprofiten per a traure a lo millor estos videojocs, estes joietes que hi ha dins del món. La veritat és que agost és una... O sea, bueno, l'època estival en general és una època en la que els videojocs tenen un poc de baixa, a pesar de que sí que hi ha llançaments setmanalment. Bueno, hem vingut també de presentacions, no? D'època de, com de festivals, entre cometes. Exacte, estiu és l'època d'anunciar-ho tot de cara a la campanya de la nadalenca, que és la forta. Després, gener, febrer, març, ahí un poc tal, després s'aviva un poc la cosa en abril, maig, i ja dic, és un, sobretot on més videojocs hi ha, són a l'època de Nadal. Des de setembre a desembre, quin és el videojoc que tu més esperes? Perquè bueno, ja vam parlar d'un munt de llançaments que s'esperen el 24, 25, no? Però què és el que més esperes tu ara? Super Mario Bros. Wonder. Ahí a tope, no? El nou videojoc de Super Mario en dos dimensions, que després d'una dècada estancats en la saga New Super Mario Bros., que són molt bons jocs, perquè jo me'ls he estat jugant ara per a fer un poquet de retrospectiva, sí. I tots són molt bons i tots innoven en les seues coses, alguns més que altres, però que suposen una revolució. Mario en les dos dimensions amb la saga New va reviure aquest gènere que estava oblidat, o parlarem, si vols, en alguna secció retro. Por supuesto que sí. De temps. Però ja dic, i Super Mario Bros. Wonder té moltes idees noves i novetats que dius tu, ei, pues cridarà l'atenció i va a ser un verdader... Un juegazo. Un juegarral de tots els temps. Que guai, seguirem parlant de que serà un joc que també destacarà en la història com han fet els New Super Mario Bros. Jolín, estàs ahí defenent-lo a capa i espada. Bueno, pues parlarem de moltes més estrenes. I ara, la setmana passada, vas parlar en la teua minisecció retro d'una part sí, important. Sí, vam parlar de Metroid. De Metroid, i ara de què anem a parlar? Metroid va sentar les bases de del gènere Metroidvania, que és bàsicament el gènere en el que, com ja hem comentat en Disney Illusion Island, buscar i millorar coses per a obtenir noves zones i continuar avançant, pues Castlevania va acabar d'esculpir, no, diguem, les bases del gènere. Metroid les va assentar i pràcticament és la que més va fer. Bueno, ara ho entendrem un poquet, no? Perquè bé, es comencem parlant del primer Castlevania, que va eixir per a la NES en el 86, curiosament el mateix any que el Metroid. I bueno, en aquest joc, pues què trobem? Pues que Simon Belmont... És este el primer? Sí, este és el primer. Ah, que xulo. Simon Belmont, el protagonista, que és aquest de Moño Rui, que va amb un làtigo per ahí matant enemics, podem dir que, bueno, té que avançar per diferents nivells lineals d'un castell, és a dir, això és un joc més de plataformes i d'aventura que no un Metroidvania, això ja arribaria molt més endavant, i ens enfrontem contra, i això t'agradarà a tu, tant cinèfila que eres, diferents, els enemics són mostres provenents de la cinematografia inglesa. Què dius? De les pel·lícules de Hammer, crec que es diu, no? Frankenstein, Dràcula, que de fet és l'enemic final, no? És el que volen és matar a Dràcula, i pel camí, pues, mòmies, Frankenstein, la personificació de la mort, tot aquest tipus de... Ostres, que xulo! Tot sí, aquest sí. Tipus de personatges que provenen del cine anglès de terror, sí, no? Sí, sí, referències. No, que els tenim així directament, sí. Directament, que guai, no? Ahí tenim un poquet com és un nivell del primer joc, ja dic, sí, és sí. Senzillet, és scroll lateral, no? Podríem dir, paregut a Super Mario, sense tindre molt més que veure, però perquè la gent es faci una idea en casa de que era pues, això, anar linealment cap avant, fins a un punt, s'acabava el nivell, un altre nivell, cap avant, altra volta, no és, pues, ara tinc que sí, tinc que tornar cap darrere per tal, que era el que era Metroid, que va ser aquest mateix any. Sí, sí. Bé, per a NES van eixir dos jocs més, que completen la trilogia dels inicis de Castlevania. El Castlevania 2 es va diferenciar un poquet de la ruta principal de la saga, incluint alguna coseta RPG on introduïen millores de personatge. I bé... Perdona que el diga, però apareixia amb el llàtic ahí en el primer pòster, no? En la primera caràtula, un poquet també de referència cinematogràfica, a lo millor, a Indiana Jones?
No ho sé, jo pot, és que no... Podria ser, no? No? I ese tipo de cine, a lo millor lluitant contra el de terror, no sé, estava jo així ja pensant. No tinc ni idea, la veritat, no, això no ho sé. Seguim, seguim amb la història. Castlevania 2, com dic, introduix algunes mecàniques com millores RPG que no acaben de... D'agradar o de... No és que no agraden, perquè tampoc tenia en aquest moment un públic molt arraigat. Acaben descartant-se, ¿vale? Així tenim una imatge... Eixa trilogia, no? Eixa és la NES i aixos són els tres jocs, no? El 1, el 2 i el 3. El 3 reprèn el rumb original del primer joc i suposa un tancament per a la trilogia, amplia els personatges controlables i, bueno, i noves mecàniques també. Mm-hmm. Una trilogia molt ben recordada pels fans, que encara que, bueno, és Castlevania, això és, tots els jocs que estem veient ara els coneixerem com a Classicvania, ¿vale? Ah. Que són, serien la rama clàssica que... I perdona que el talli, Alberto, és que estic veient la NES i és que m'agradaria preguntar-te si em recomanes que me la compre ara en estiu o no, o igual he de comprar-me algun aparatet que la simule. Tu què em recomanaries? A veure, pues... Un aparatet, que he parlat un poquito, senyora. És una idea interessant, la veritat. Sí, així no pots provar els Classicvania, com estem comentant, no? Que és, ja dic, aquesta variant de la saga. A dia d'avui pràcticament no existeix perquè se l'ha menjat la variant Metroidvania. Sí. Tu estos has provat, estos tres, esta saga? No, la veritat que no. I t'agradaria? Pues no estaria mal, no estaria mal. Existeix a dia d'avui una col·lecció de tots els clàssics, que seria, pues això, el retorn a Classicvania, aixa premissa, on també s'inclueix en aquesta col·lecció el següent que anem a parlar, que és la trilogia de Game Boy. I és que per aquesta consola van eixir tres jocs, que, bueno, sabem que la Game Boy és una consola portàtil amb moltes limitacions, pantalla monocromàtica, en blanc i negre, molt xicoteta... Però que tot el món la volia. Tot el món la volia, i és que el fet de tindre claro. un videojoc portàtil que t'entretinguera, pues, la veritat és que estava molt bé. Tenim Castlevania The Adventure... Jo la tenia en color groc. És que hi ha molts models. Després, a més, va eixir la Color, la Pocket, moltíssimes. Sí. Castlevania The Adventure en el 89, Castlevania 2 Belmont's Revenge en el 91, el 2 de Game Boy, que no té res a veure amb el de NES, i Castlevania Legends en el 97. Van adaptar la saga, pese a les limitacions, el millor que van poder, i la veritat és que molts fans de Classicvania estan molt contents amb aquesta trilogia, també. A mi sembla molt més que amb les anteriors, que amb les clàssiques. No, vull dir que consideren que és una molt bona adaptació i que estan contents amb aquests jocs. Mm-hmm. Evidentment, com els clàssics... No, el de Classicvania no he jugat cap. Com els clàssics de la NES, per als fans més arraigats, no hi ha res. Però aquests jocs també els considerem molt bons. I, de fet, la següent generació ja, la generació dels 16 bits incorporada per Super Nintendo i per Sega Genesis, trobem, de fet, el primer, que és Super Castlevania, que és el quart joc, Super Castlevania 4, i també el Dracula X, Castlevania Dracula X, va néixer per a Super Nintendo, el Dracula X també per a Mega Drive. Dracula X és l'exparella? No. També va eixir Dracula X per a Mega Drive, on també va eixir Bloodlines, que és la següent imatge que després veurem. Per què van destacar aquests jocs? Pues perquè jugablement continuem amb Classicvania, escenaris lineals on hem de derrotar enemics, continua la mateixa premissa, però així destaquen per aprofitar al màxim i explotar la potència d'aquestes consoles. Com ja dic, perquè aquestes consoles tenen tècniques que ofereixen fer transparències i fons molt detallats, a més de planos multi-scroll, és a dir, a banda d'avançar cap avant hi ha coses que poden anar avançant cap darrere o cap amunt, cap avall, que aquestes consoles permetien fer, entonces destaquen per els seus apartats visuals. Anava a preguntar-te també en quant a la temàtica, en quant a la història, què creus que es deu l'èxit? Que a lo millor havien menys videojocs en eixes característiques o en eixos malvats? No ho sé, però ja dic, la premissa més important és el fet de, el que dic, inspiració en les pel·lícules de terror directament, i el fet de que
pues, els jocs, no? L'enemic principal és Dràcula, tots els altres monstres que van per ahí pel camí, d'ahir ixen diferents variants a tots els jocs que no puc detindre'm a parlar de totes les històries perquè si no estirem així dos setmanes parlant de Castlevania, però ja dic, la premissa és interessant. I bé, què és el que passa? Què és el que... Per què Classicvania es deixa de lloc? Doncs perquè en el 97, per a la PlayStation 1, arriba Castlevania Symphony of the Night, que seria un abans i un després en la franquícia. I per? És que... Què? Per què? Perquè Symphony of the Night és el primer joc que ja es considera Metroidvania. El primer joc de la franquícia Metroidvania, és considerat com un dels Metroidvania més importants de la història pel fet de que és el que dic, acaba de polir, perquè què és el que fa aquest joc? Pues aquest joc envia a fer la mà a les mecàniques de Classicvania, sí, i s'inspira en Metroid. Agafa el fet de, pues, mapes que hagis de buscar coses i trobar-les, no és punt A a punt B, sinó que has de desplaçar-te i buscar les coses, com vam parlar en Metroid, sí, és, sí, més obert. I agafa els elements de Castlevania 2, això és, eixe xicotet element RPG de millorar el personatge i tal, pues es perfila de forma més millorada i s'implementa a Symphony of the Night, implementant, pues, això, que el personatge puga trobar i fer-se millores a si mateix, i pujar de nivell. És una cosa que a dia d'avui als Metroidvania és pràcticament indispensable, tots els Metroidvania actuals ho tenen, i això ho va incluir Castlevania, vull dir, Metroid va sentar les bases, però aquest joc, pues, ho va acabar de polir i va introduir això també. Que guai! I a partir d'ací, pues, què va passar? Que tots els Castlevania van deixar de lloc la, diguem, la forma de jugar dels clàssics i es van enfocar en això. Desgraciadament... M'encanta com seguís la història. Cuéntame más, Alberto. Així ens trobem amb el transcurs al 3D. Play 1 i Nintendo 64. Ja. Yeah. La Play 1 sí que continua... El Symphony of the Night és 2D, pràcticament, sí. Però en Castlevania 64 és el primer joc que és per a Nintendo 64. Si bé trobem molts elements que sí, continuen la premissa Metroidvania, vull dir, deixem de lloc Classicvania. Trobem que el jefe final és Dràcula, trobem la torre del rellotge, continuem amb el làtigo, enemics molt pareguts i que molts continuen. Però què és el que passa? Que així la jugabilitat és sent un poc tosca i no acaba de quallar eixe transcurs a les tres dimensions. Aun així, en eixa època, el Symphony of the Night es va considerar mal joc, que a dia d'avui és inconcebible. Aquest joc, el Castlevania 64, sí, va tindre un èxit moderat, però va ser millor que el de Symphony of the Night, con lo qual va tindre una seqüela, Legacy of Darkness, Castlevania Legacy of Darkness, que va ser molt continuista i va reutilitzar moltes coses, i per això, pues, ja eixe sí que va ser considerat un producte inferior. Clar, perquè copiava prou l'altre, no? Symphony of the Night, evidentment, conforme va anar el transcurs del temps, es va posar on tocava, vull dir, claro, sabent el que havia fet. Passem a l'època de PlayStation 2, Nintendo GameCube, Dreamcast i Xbox, on trobem Lament of Innocence i Curse of the Darkness, dos jocs per a aquesta generació. 2003-2005. L'últim d'ells, de fet, va eixir també per a Xbox. Dreamcast i GameCube no van rebre cap joc. Era PlayStation 2 i Curse of the Darkness també en Xbox. Què passa? Aquests jocs també s'enfoquen molt en l'acció. No deixen de costat el Metroidvania, però s'enfoquen en l'acció. Rollo, el hack and slash, els God of War antics, vale? Sí, que tenien moltíssima acció i frenetisme, s'enfoquen ahí. El qual... no està malament, però, bueno, no acabava tampoc de quallar. Eren millors que el de 64, això sí. Així els tenim, i també, bueno, aquest tercer joc que veiem mig en Japó, que és exclusiu de Japó, realment és un port d'un joc d'arcade del 89, que es diu Haunted Castle. Que, i bueno, el van traure per la PS2. Sí, era, no és massa rellevant per a la cronologia, ni tampoc va ser nada mucho, però és en la imatge perquè va eixir per a la consola. I ja dic, va ser exclusiu de Japó. Bé, mentre Castlevania anava chino-chano en el 3D, en les consoles principals,
Les consoles portàtils, degut a la seva inferior potència, continuaven en els jocs 2D. I així és on la franquícia, doncs, evidentment, continuava destacant i innovant dins d'aixa variant Metroidvania, continuem ahí, el Classicvania ja no existeix. I què és el que trobem? Doncs que en Game Boy Advance trobem una trilogia que està incorporada per Circle of the Moon en 2001, Harmony of Distance en 2002 i Area of Sorrow en 2003. Bueno, també va eixir una col·lecció dels Classicvania, per a qui li interessara. Però el top de la franquícia van ser estos tres, que de fet Area of Sorrow va implantar eixa mecànica del sistema d'animes, que és de fet considerat també un dels millors Castlevania i dels millors Metroidvania junt a Symphony of the Night, perquè bueno, jo crec que buscaven era el factor Symphony of the Night, transportar-lo a la consola portàtil de Nintendo i ho van lograr. També vam tindre llançaments esporàdics en PSP, no massa rellevants perquè he pogut llegir, per això no els he dut, però existeixen jocs. Però són moltíssims, Sí, sí, clar que són molts. Estic al·lucinada en tots els que es van estrenar. És que hi ha molts jocs que s'han quedat en Japó i que no he mencionat, i molts, ja dic, perquè jo estic comentant el més rellevant de la franquícia. Has dit Area of Sorrow, que després Antonio Banderas va fer també del Sorrow en una pel·lícula, ja que parlem del món del cinema. Vinga, Alberto, que acabem la temporada per tot lo alto. Què més? Anem ja fent resum, que sí que ja s'estem passant de temps. Nintendo total. DS continua la premissa de Game Boy Advance, amb tres jocs més. Dawn of Sorrow, que de fet debut a l'èxit de Area of Sorrow de Game Boy Advance, és una seqüela directa que és en 2005, sí. Portrait of Ruin en 2007 i Order of Ecclesia en 2008. Ahí tenim la imatge. Trilogia de Nintendo DS també molt guardonada, amb molt bones notes, molt millors que els jocs de sobretaula de les consoles de pues bueno, les grans, les de tres dimensions. I mentre tot això està transcorregent, arribem a la generació de PlayStation 3 i Xbox 360, on Mercury Steam, estudi espanyol, s'encarrega d'agafar les rendes de la franquícia Les Tres Dimensions amb la trilogia Lord of Shadow. I si bé continuen també amb aquest component d'acció, la veritat és que li donen un gir que fa la gent repensar un poquet què està passant amb el 3D. Però igualment, si bé no eren productes increïbles, ja era una cosa diferent, no? I ahir vem canvis, no? I és que, de fet, després el Lord of Sorrow de Xbox 360 va tindre una seqüela directa a Nintendo 3DS que no era un joc 3D, sinó 2D, però parlàvem de New Super Mario Bros., que era bàsicament un joc en dues dimensions, però amb polígonos i tal, pues el mateix passa amb Mirrors of Fate de 3DS, que pues bueno, és un joc en 2D però en tres dimensions. I Lords of Shadow 2, per a consoles ja grans, també. Va eixir també ja per a la generació actual, no l'anterior, PlayStation 4 i tal, que ja, però era un joc 2D i Konami no volia jocs 2D per a consoles modernes. Konami considerava que, ai, és que és poc atractiu un joc 2D a dia d'avui que tot és 3D, com menospreiant la saga. Volien que fora gran, volia que fora digna, una cosa que no, que estava destacat que els fans no volien perquè els jocs 3D no acabaven de quallar, no eren roïns, però no acabaven de quallar. En aquest tipus de públic també, concret. Perquè volien Metroidvanias 2D. I a més estàvem vivint en aquest moment l'auge dels indies Metroidvania en 2D, que si Hollow Knight, més endavant, la duologia dels Ori, Blind Forest and Will of the Wisps, però Konami se'n va decidir anar a l'Espachinko, que ja saps tu el que són. Indústria que dona molts diners en Japó. Sí. De fet, en Pachinko n'hi ha alguns Castlevania, que bueno, irrisorios, no, ni se mencionen perquè no. Què és el que passa? Sí, bueno, no tenim Castlevania ja a dia d'avui, l'últim va ser en 2014, Lord of Shadow 2, però sí que és cert que tenim seqüeles espirituals. M'encanta lo de seqüeles espirituals, i nos cogemos de les mans tots. Són espirituals perquè efectivament estan al càrrec de Koji Igarashi. Són aquestes tres? Espérate, Koji Igarashi és el pare, és un dels pares de la saga que du des del primer joc, des del Classicvania. Sí. En la transformació és Metroidvania, en els jocs 3D, vull dir, és el pare de la saga. I quan Konami li va dir que no, que s'acaba la franquícia, que jo no aposte més per això, ell va dir, pues no,
se'n va anar de Konami i junt a diferents persones i tal, van fundar un estudi indie, independent, i van desenvolupar Bloodstained, que té dos jocs, Ritual of the Night en 2019 i Curse of the Moon en 2020, que bàsicament són Castlevania, tenen l'essència dels Castlevania, i la veritat és que molts fans estan, també els consideren de... És que es consideren Castlevania, bàsicament. I d'una altra banda, tenim tributs com eixe Dead Cells, Return to Castlevania. Dead Cells és... Return. Dead Cells és un Metroidvania amb tocs de roguelike, ¿vale? Però sí que és cert que aquest mateix any s'ha llançat un DLC per a aquest joc, sí, que és directament apel·lant als fans de Castlevania, com diu el nom, i és que Konami ha prestat escenaris, personatges i tal, ah, que guai, per a que aquest joc pues, tinga una zona del joc ambientada en Castlevania i en el que era la franquícia. Per tant, si bé Castlevania com a tal ha mort, perquè és una desgràcia que molts fans han de viure, està viu dins de l'àmbit indie, on tenim que els creadors originals continuen llançant jocs baix un altre nom, però baix les premisses de la saga, i també continuem amb tributs i també la quantitat increïble d'indies que llancen a dia d'avui de Metroidvania, que també estan inspirats directament en Castlevania. Quina nota li poses tu a tota la història de Castlevania? És que és una pena com acaba. És una pena com acaba. Però ja... bueno, ha sigut molt important per al món del videojoc, també, clar, no? Que ha sigut molt important. Avanços i tal. I per això me dona hasta ràbia, perquè vull dir, che, és que no fa... si és un joc 2D, doncs és un joc 2D, no forces anar-lo al 3D, no el forces. Que sí, que no són jocs ruïns, sobretot els que fa Mercury Steam, l'última trilogia, que són molt bons, però no els forces. Vull dir, si la gent vol 2D i els 2D venen, quin és el problema? Quin és el problema? Ha hagut franquícies que han retornat al 2D després del 3D. Tenim el cas de Rayman, que bueno, també està un poquet mort, però bueno, va retornar. Tenim el cas de Donkey Kong, tenim el cas del mateix Super Mario, que ahí estem veient, el cas de Sonic, a més és Sonic Superstars, que arriba ara a finals d'any. Vull dir, el 2D no està mort, ara està més viu que mai. I Konami va decidir matar una franquícia tan important com era Castlevania, que era en 2D, que a dia d'avui ni està ni se l'espera, i és una llàstima, la veritat és que és una verdadera llàstima. I però bé, ahir seguirem, segur que hi segueixen traient si més. Si parlaren amb Mercury coses. Steam i els posaren els jocs, digueren Mercury Steam, desenvolupa'm un Castlevania en dos dimensions, com tu bé saps, perquè Mercury Steam són els que han desenvolupat Metroid Dread en Nintendo Switch, l'últim joc que ha eixit, que ha sigut una meravella, i van desenvolupar el remake de Metroid 2 en 3DS, i per això vull dir-te que si Konami volguera, té la gallineta de los huevos de oro, però no. Vol estar en les pachinko. Vol estar en les pachinko. Resorgís, que si ara té ja una col·lecció antiga de los Metal Gear, que si ara no sé què, però no. Però no. Alberto Calatayud, un plaer compartir tota aquesta temporada amb tu, menys aquestes setmanetes que van estar també un poquet més perdudet, però ha sigut un plaer tindre't. Jo, com sempre, encantat de difundir la cultura dels videojocs. Moltes gràcies per acollir-me aquesta temporada, si en TVA. Que vagi superbé l'estiu, que jugues un muntó, que em facis un rànquing que en setembre el posaré un poquet a prova i em posaràs també un poquet en situació de tot el que has jugat. Que vagi molt bé. Nosaltres seguim amb més cosetes així al Mosaic de les Comarques, així que no se n'aneu perquè tornem de seguida. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todos nuevo en Joyería Sancho. Sí, todos nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán.
¡Te estamos esperando! ¡Te están esperando! También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola-Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar.